Suposem que volem convertir un número binari a hexadecimal i que aquest és el nostre número binari. Bé, el primer que hem de tindre clar són quines són les equivalències entre número binari i hexadecimal. Anem a fer aquí una taula. Posarem aquí els números binaris i aquí la seva equivalència en hexadecimal. Quan en binari tenim un 0, en hexadecimal li correspon un 0. Quan en binari tenim això, en hexadecimal és un 1. Quan en binari tenim això, aquí seria un 2. Quan tenim això en binari, en hexadecimal, un 3. Per aquest número en binari, un 4 en hexadecimal. Seguim. Aquesta és la correspondència amb el 5 en hexadecimal. El 6, el 7, el 8, 9, la A, perquè recordem que en hexadecimal després del 9 ve la A, la B, C, D, E i finalment la F. Doncs tenint això, ara el que hem de fer és dividir el nostre nombre binari en grups de 4, començant per la dreta. Aquí, al nostre número binari, veiem que tenim aquí un grup, aquí un altre grup, aquí un altre grup i finalment un quart grup. D'acord? Doncs ara anem a fer la traducció. Al primer grup, començant per la dreta, 0, 1, 1, 1, li correspon un 7. Al segon grup, 0, 0, 1, 1, li correspon un 3. Al grup tercer, 1, 1, 1, 0, li correspon la E. I a l'últim grup, el 0, 0, 1, 0, li correspon el 2. Així doncs, tenim que la traducció d'aquest binari és 2, E, 3, 7 en hexadecimal.